Bé, avui no puc estar amb vosaltres, però d'alguna manera estic ahí, i estic ahí recolzant a Sílvia, la candidatura de Compromís, una candidatura que òbviament posarà en el centre de les polítiques a les persones, posarà en el centre polític l'ecologisme, posarà en el centre polític la nostra identitat com a valencians i valencianes, que tant maltractada ha estat per un govern que ha posat la corrupció damunt del mapa, s'ha oblidat de les persones, s'ha dedicat a saquejar els diners dels valencians i precisament a Novelda tenim, malauradament, un exemple molt gros de tot això. Sílvia és una persona jove que representa aquesta nova manera de fer política, que representa una manera participativa del diàleg, del consens, de la paraula i que a més representa això, el rescat de les persones front a aquells que han fet de les arques públiques una manera de servir-se ells mateixa. Nosaltres volem un govern municipal on les persones siguin el centre i l'interès col·lectiu siga l'objectiu de la política. I per això Sílvia, una persona jove, amb espenta, una dona que va a canviar la política d'este poble i per tant també va a canviar la política de tot el nostre territori. Així és que no estic amb vosaltres, però molta sort, molta força a tots vosaltres. L'esperança de molta gent està en les vostres mans.